Como agua para chocolate, de la Laura Esquivel. En aquest llibre hi trobem la història de la Tita, una noia mexicana de principis del segle XX. Què li passa? Que s'enamora del Pedro, però la seva mare, que és una dona molt severa i molt tradicional, li prohibeix casar-se amb ell, perquè diu que la tradició de la família és que la filla petita es quedi soltera per poder cuidar la seva mare quan sigui vella. I quina és la gràcia d'aquest llibre? Que està estructurat per receptes de cuina. Cada capítol, hi ha 12 capítols, i cada capítol coincideix amb un mes de l'any i amb una recepta de cuina tradicional mexicana. La Tita és la cuinera del ranxo i el fet que tingui aquesta mare tan repressiva fa que ella trobi la manera d'expressar els seus sentiments i tot el dolor que sent per aquesta repressió que imposa la seva mare a través de la cuina. Cada mes, amb cada recepta, passa com un fet màgic relacionat amb aquell menjar. I així anem seguint durant 12 mesos la història d'amor entre ella i el Pedro. És una novel·la que ja té molts anys, però és totalment recomanable.